què tal? Com esteu? Nosaltres ja tornem a ser aquí al Va com Va. I avui és un programa molt especial perquè, atenció, el Va com Va celebra 200 programes. Ho celebrem junts? Va, comencem. Comencem aquest Va com Va d'avui celebrant 200 programes amb el Gerard Coca. Ens hauria agradat celebrar-ho d'una manera diferent, ho havíem pensat d'una altra manera, però, en fi, la Covid i la desescalada doncs, no ens ho ha permès fer. Què hi farem, Gerard? Però, de moment, us hem de dir que ho hem celebrat perquè el Gerard Coca ha fet de càmera a l'inici d'aquest programa. Ja ho heu notat, suposo. 200 programes, fent una mica de tot. Felicitats, Marta. Felicitats a tot l'equip. Felicitem-nos. No hem pogut contractar la banda de música, no. Els cavalls i fer el concert al no. Mar Cadal dels 200 programes, però escolta, alguna coseta així farem perquè la gent s'ho passi bé, també, no? Exacte. A veure, parlem d'aniversaris avui amb aquesta primera secció. Sí, a veure, com que sempre parlem de cosetes d'internet i avui fem 200 programes, doncs coses vinculades amb l'aniversari, amb dades curioses d'aniversaris, que la gent també a casa pot fer servir amb el seu aniversari, amb aquesta voluntat també d'interactivitat amb els nostres audiències. En primer lloc, hi ha una opció a l'Institut Nacional d'Estadística. Ho he trobat a nivell estatal. Les estadístiques catalanes no ho he trobat, aquesta funció de la Generalitat, però bueno, podeu consultar dades a nivell de l'Estat. Tenen una funció sobre aniversaris. Per tant, què vol dir estadística aniversari? Tu pots ficar el dia del teu aniversari i et diu quanta gent va néixer aquest dia que fa el mateix aniversari el dia que tu, del teu any, de la teva dècada. Aquests mapes de colors també és l'any que vas néixer, a quin mes i a quin dia va néixer més gent. Per exemple, en el cas del Va com Va, que va néixer el 18 de setembre del 2018, he mirat aquest dia i d'aquell any és l'11è dia de l'any que més gent fa l'aniversari. Concretament, 1.142 persones nascudes el 2018 a l'estat espanyol ho van fer el mateix dia que el Va com Va, el 18 de setembre. Que bonic! Per tant, podeu mirar vosaltres també, per exemple, de tota la història. Per exemple, el vostre dia d'aniversari, si és un dia que la gent neix molt, neix poc, etc etc. Per tant, això, a nivell de curiositat, veus una mica en mapes de colors quan la gent ha nascut més. I si restes 9 mesos, clar, pots saber quan la gent ha concebut més. Per exemple, un partit del Barça, no? la Copa... Això que sempre diuen el boom, hi haurà un baby boom. Ara, amb el confinament, hi haurà un baby boom. Doncs d'aquí 9 mesos pots mirar les estadístiques i si us agraden aquestes curiositats, igual que aquelles a vegades els noms més posats, etc, home, hi podeu perdre una bona estona. Mira, si no teniu res més a fer, és divertit. A mi m'ha agradat veure, realment són aquelles dades estadístiques... És curiós, no? Allò que dius, vinga, anem a agafar dades curioses. Què més? Més coses. Si voleu saber el dia del vostre aniversari quina era la cançó que ho petava més al món, per tant, allò, quan abans feien llistes a les radiofórmules, que ara encara es fa, però els més joves ja no saben què és, doncs allò, les més vendides, els més escoltats, els discos més, etc. Hi ha una web que tu pots ficar la data del teu naixement, la veureu aquí a la pantalla, la web, i pots ficar la data del teu naixement i et diu quina és la cançó que estava al top 1, ¿vale? Que era la que ho estava petant més. Aquest era el dia del meu aniversari, el 29 de setembre del 82, Abracadabra, de Steve Miller. ¿Vale? Per tant, mira, jo vull saber el dia que vaig néixer quina era la banda sonora del dia del meu naixement. I també he buscat el teu naixement, Marta. Ah, molt bé, que bé. I en la data del teu naixement, que això ja és una cosa bastant més cap aquí, la cançó de fet, el teu naixement l'he apuntat allà, però ara no me'n recordo. 14 d'octubre del 1994. 14 d'octubre, si els espectadors li volen enviar regals. Gràcies. Doncs la cançó que més ho petava era Boys to Men, I Will Make Love to You, Baby. Va? Per tant, era ja una mica no un tema... No sé com sona, ara. Bueno. Bé, no ho sabem. No, sona bé, sonava. Així ens estalviem problemes amb els dents del top. Vull dir, la gent pot ficar en aquesta web la data del vostre naixement, del vostre fill, del vostre cosí, del vostre tiet, per exemple, qualsevol, pràcticament funciona amb qualsevol familiar vostre, i us dirà no té límits d'anys? La cançó. Sí, ara, comença des de pràcticament fa 75 anys o així, i els més recents, el que fa 2-3 anys, encara no està actualitzat. Per tant, encara no tenen, bueno, si va algú néixer fa un any, ja ho sabeu, que sonava fa un any. Exacte. I la mateixa web també té una funció també molt divertida, que això a l'Esporrin, també quan el vegis, li pots comentar, que és la pel·lícula que més estava, més taquillera, que es diu, als cinemes, a la data del vostre naixement. Aquest, he començat per la teva, el dia del teu naixement, Marta, cal dir que és una pel·lícula de les bones i de les mítiques.
Home, és que va ser important. Quan tu vas néixer, als cines ho estava petant Pulp Fiction. Home, clar, és que, a veure... Vas néixer entre sang, trets i Tarantino. Clar, és que... Això ja... És que el meu naixement va ser una efemèride pel món. Sí, surt també, surt allà. Quan busques efemèrides a Viquipèdia... Surt el meu naixement. I el dia que jo vaig néixer, també m'ha fet gràcia buscar-ho, i E.T., un clàssic... Home, Gerard, també Déu-n'hi-do, no? Un clàssic dels clàssics E.T. Això també ja indica una mica les diferències d'edat entre tu i jo, Pulp Fiction, E.T. Ja podeu calcular vosaltres mateixos quants anys ens portem, Gerard Coca. A veure, cal dir que he estat content perquè com a mínim surt en color la pel·lícula del dia que jo vaig néixer i tenia so. Per tant, en estereofónico i tecnicolor, per tant, encara no soc tan gran, però Déu-n'hi-do, E.T. ja els anyets que té. Per tant, podeu entrar a la web que heu vist i ficar les vostres dates d'aniversari i mirat, una coseta que tindreu graciosa. Sí, molt bé, molt bé. Escolta, Gerard, i ara riem una mica, no? Sí, home, per acabar, sempre aniversaris d'internet. Doncs hi ha una cosa que des de la nit dels temps, abans d'internet i tot, ja hi havia els programes aquests que enviaves els teus VHS amb els moments familiars, que són els fails amb els pastissos d'aniversari. Per tant, podem començar a veure... N'hi ha molts, eh? Llavors, clar, un pastís, espelmes i molta gent... Bum! Oi, oi, senyor! Obre la porta i se l'ha menjat. Però ara tenim aquí... A veure, també en funció, no podem estar una hora, però mira el nen, bomba! Ai, ai, ai! El foc, clar, i a més, hi ha el factor aquest. Ai, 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 ai! El nen se l'ha menjat. Ai, no, no, no! Hòstia, la piscina, quina mar... Tota la taula a fora. Jo, realment... És un clàssic, hi ha pel·lícules aquí... Ai, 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 que ha caigut tot sencer a la piscina! Mira... Ai, ai, s'ha cremat! No, no, li ha caigut la dentadura postissa. Ai, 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 que no ho veia bé. Clar, hi ha el foc que cau. Ai, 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 el nen, ai! Ai, és que... A internet hi ha un gènere que és això. Caigudes, pastissos d'aniversari, gent que provoca pràcticament incendis... Clar, és que... No, no, podríem estar... És que amb unes espelmes s'ha de vigilar. Ai, ai, ai. Sí, no, no, i els nens, tu fiques els nens i els pares, vinga, que li farem la foto. I pum. Ai, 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 que es crema, que es crema. No, no, sí, no hi ha... És que no... No hi ha més... No hi ha més accidents perquè Déu no vol, eh? Perquè, escolta, vull dir... Ai, Gerard, em fa molta gràcia això. Estaria tot el programa veient com... Sí, sí, podríem veure durant... No, s'ha apagat tot. S'ha apagat la llum. Ai, ai, ai. És que els nens... Trobo que els nens... No, són molt divertits. Són molt divertits. La taula! Però és que, a veure, un moment. Ai, és que no pararia. Ai, ai, ai. És que passen dues coses. Tot, tot. Les taules... Penseu que el bo dels aniversaris és que abans que hi haguessin els mòbils... Sí, és que m'agrada el verd. Les videocàmeres, la gent no ho gravava tot. Però sí que els aniversaris de la gent, tothom traia una càmera de les més grans o més petites, i per tant, els primers fails que hi ha a internet acostumen a estar vinculats, vinga, el nen també se l'ha menjat. Els nens petits realment són un conill... Mira, aquest s'ha dormit directament. Bueno, esperem que s'hagi dormit, perquè si no seria un vídeo. Parem, No, no, jo tinc aquí, no sé, tinc hores, eh? Vull dir, per tant... Dius, Gerard, de què parlem avui al Bacomba? 25 minuts, tu mateix, vés posant vídeos, eh? Bé, ja està, moltes gràcies. Per tant, aquest és el meu homenatge als 200 programes del Va com va. Molt bé, està molt bé, Gerard. A veure, en el programa d'avui hi havia un cantautor que no podia faltar-hi. Tu pots anar pensant qui és, no? A veure si ho endevines. Cantautor, Reus... Juanchi, Juanchi... Masies, Juanchi... Ai, Ariel Santa Maria, doncs ens ha fet l'himne, atenció, l'himne dels 200 programes del Va com va. Preparats, eh? Veiem-lo. Maria, com estàs? Com estàs? A veure, Ariel. Ens has preparat una cançó pels 200 programes. Moltíssimes gràcies per ser-hi una vegada més i escoltem-la, quan vulguis. Doncs bé, aquesta cançó està dedicada al programa d'avui, que és el que fa 200, i es titula On va, com va, és un espai que t'agradarà. I us la dedico a tots vostès, a tots vosaltres. Va, com va, on va, com va, és un espai que t'agradarà. Va com va, el va com va, és un programa que t'informarà. A través de Canal Reus, guai tot el que passa per tot arreu. El va com va és tan divertit, has de veure tot seguit. Hi ha entrevistes i reportatges, comentaris i moltes d'imatges. Hi ha performances i actuacions amb gent de Reus i altres poblacions. Va com va, va com va, tothom ho mira de valent. Va com va, el va com va, és un programa excel·lent. El
va combat, té molts convidats que col·laboren i fan ciutat. El va combat és entretingut, és un espai com més de curt. El va combat té 200 programes, sempre ho mirem amb moltes ganes, amb la Marta presentant el va combat. Ens està enganxant. Fot-li, fot-li, que és de Reus, que és de Reus, que és de Reus. El va combat de Canal Reus, és de Reus, és de Reus. Fot-li, fot-li, que és de Reus, que és de Reus, que és de Reus. El va combat de Canal Reus. És un programa de cap a peus. Molt bé, moltes gràcies. I que en feu 200 més, com a mínim. Gràcies, Ariel, moltes gràcies. Oi, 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 quin, sempre, quin gran tema, eh? Sempre fa himne, sempre, quin A veure, marxem un moment a publicitat, Gerard Coca, no marxis gaire lluny, perquè tenim més sorpreses per celebrar aquests 200 programes. Fins ara. Seguim celebrant els 200 programes i qui no podia faltar-hi és el Mac Albert. Mac Albert, connectem ara mateix amb ell des de casa. Com estàs? T'hem trobat molt a faltar, sobretot la teva màgia. Bona! Pues molt bé, bueno. Doncs amb moltes ganes de tornar i poder fer molta màgia. Però bueno, además, en aquest temps hem estat reinventant-nos molt. Ara t'ho anava a dir, perquè clar, no sé com ho has viscut, no? El Mac, un Mac des de casa, tancat, 48 hores, 24 tota la setmana, durant dos mesos... Una mica estrès. T'has estressat una mica? Una mica, però bueno, és el que hi ha, no? Les circumstàncies. Has pogut aprendre nous jocs de màgia durant aquest bueno, temps? Sí, més, el que he estat fent més és poder millorar molt més l'espectacle, perquè ha... Mirant molts vídeos que tenia de moltes actuacions, he anat a perfilar molt prim, no? Allí on podia canviar coses i millorar, a part d'inventar noves rutines i nous jocs per veure quan pugui començar una mica menys la temporada. No? Per tant, la tornada del Mac Albert dels escenaris serà molt més espectacular, perquè clar, ara ens deies, no?, que t'has pogut aprendre coses noves, corregir errors... És a dir, jo ja no sé què pot passar més. Jo ja no sé què més ens pots fer bueno, que ens sorprengui. Sempre hi ha coses noves i sempre és inventar. I trobar... fer alguna cosa diferent. I alguna hem canviat. No ah, ja. Molt, però hem canviat coses noves. Quins nervis. Escolta'm, explica'm també com esteu vivint aquesta crisi, perquè ho hem dit moltes vegades, el va com va, la cultura ha estat molt perjudicada amb aquesta crisi de la Covid-19. Vosaltres també a nivell d'espectacles, com esteu vivint els Macs la situació? Doncs, bueno, jo des de Setmana Santa, que era quan començava ja el que és tota la temporada de càmpings i hotels, fins ara, doncs res de res. I, bueno, ara comença, ja m'han començat a trucar algunes agències d'espectacles per final d'ara de juny, el dia 25 i el dia 27, ja començo a algun càmping de la Costa Daurada. Perquè el tema hotels encara és una mica més complicat. L'únic que els càmpings, el ser diferent, la gent anar amb caravanes, rulots o tendes de campanya, doncs a l'hora de fer el show a l'aire lliure és més accessible que no a un hotel, que és diferent. I a nivell de teatres, de moment, la cosa una mica aturada, no? Teatres, festes majors, tenia bastantes festes majors cap a Saragossa i tal, i de moment, bueno, esperem que això, encara que ara no s'hagi pogut fer, se pugui aplaçar i poder-ho recuperar al llarg d'aquesta temporada, no? Que no es deixin perdre els bolos, és el que demanem als artistes i als mancs i, bueno, tota la gent d'aquest sector, que no deixin perdre ja que no s'ha pogut fer, sinó que ho puguin recuperar quan es pugui fer, no? Exacte, que no es suspengui, sinó que més aviat es canviï la data, no? Clar, a veure... La que es posposi. Molts ànims, perquè la situació és molt complicada. De moment tenim la sort de poder tenir el va com va. I clar, jo et volia proposar un repte, perquè com que ho saps sí. Tot, jo hi ha coses que al·lucino, amb tu ja ho saps.
A veure si series capaç de teletransportar-te i ara mateix aparèixer aquí al plató del Bacomba. Difícil, eh? Jo ho veig possible, ho veig possible, ho veig possible. Ah, doncs, ho veig possible. Doncs jo t'espero aquí, eh, quan vulguis. Però ens hem de concentrar molt tots. Ah, val, sí. I amb un xasquido, mira, una, dos i... En sèrio? Ja estic aquí. Que fuerte. Ai, un moment. Que fuerte, Albert. No m'ho puc creure. Aviam, aviam. I aquesta taula, com ha aparegut aquesta taula aquí al plató? També ha aparegut així per art de màgia. Per art de màgia. Què hem de fer? Què ara hem de fer veurem. Amb això? Ara veurem. Vinga. Música. Vale, com abans, eh? Ai, sí, sí. Clar, perquè el foc... Ah. Ara ho veurem. Vale, i he de fer alguna cosa? Vale, un moment. Ai, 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 ai. Aixeca. Que fuerte. Vale, vale. Ai, ai. Espera, falta el foc. Jo no ho deixo, eh? No, no, no. Ai, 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 que ens cremarem. Ja veig que això em caurà a sobre. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ven la volta, que ve. Fuerte, me parece. ¿Màgia? Sí, sí. Hola, moltes felicitats, va com va, per aquests 200 programes. Desitjo que tinguem mil i un programes més. I bé, em sento molt, molt orgullosa de formar-ne part. I sobretot, aquest temps de confinament, agraeixo molt que el va com va ens ha continuat fent companyia. Petons a tots. Enhorabona per 200 programes fantàstics, amb una conductora i un equip fantàstics, amb els quals sabeu que sempre és un plaer col·laborar, a més ens ho passem molt bé. Moltíssimes, moltíssimes felicitats i per molts, molts programes més que puguem compartir. Enhorabona, un petó. Felicitats pels 200 va com va. Avui, des de la platja i des de la cuina. Marta, moltes gràcies per liar-nos a tots i fer-nos partícips d'aquest gran projecte. Moltes felicitats i a per 200 més. Moltes felicitats al Va com va i a tu, Marta, i per molts programes més que puguem seguir ballant. 200 programes ja, eh? Jo sempre havia dit que no passaríem del 3, però mira tu, 200. Moltes felicitats. Moltíssimes felicitats a tot l'equip del programa Va com va per aquests 200 programes.
Hola, compis del Va com va. Fa no res celebràvem 100 programes. Ara ja són 200. Estic encantadíssima de formar part d'aquest programa. Sou fantàstics. Fins aviat. Avui et toca felicitar els 200 programes del Va com va de Canal Reus. I hem portat, doncs, a la Mulassa, que té bastanta més trajectòria que aquests 200 programes, perquè té més de 300 anys, i per tant era una de les protagonistes que volia compartir amb tots vosaltres aquesta felicitació. Per molts anys, Va com va. Ei, què tal, amics i amigues del Va com va? Com esteu? Moltíssimes, moltíssimes felicitats per aquests 200 programes. Només dir-vos que la veritat és que és un autèntic plaer poder compartir-lo amb tota la resta de col·laboradors i també amb aquest fantàstic equip tècnic que el fa possible. Així que res més, repetir l'enhorabona i desitjar-vos que puguem celebrar molts més aniversaris com aquest. Una abraçada molt forta. Hola, sóc l'Ariel Santamaria, cantautor Juanchi de Reus, i volia donar l'enhorabona al Va com va per haver arribat al programa número 200. I ojalà en pugueu fer 200 més com a mínim. Enhorabona i encantat de col·laborar amb altres. Vinga, que vagi bé. Des de les Terres de l'Ebre, us felicitem pels 200 programes. I esperem gaudir-ne almenys 200 més. Salut i viatges! La Mulassa ja us felicitem pels 200 programes del Va com va i que en siguin molts més. Ei, a tota la gent del Va com va, moltíssimes felicitats. Són 200 programes molt ben portats i, bueno, doncs perquè n'hi hagi moltíssims més. Felicitats! Ai, que bonic aquest vídeo, Gerard Coca. No, no, és que ens emocionaríem, però no ho farem. No ho farem. Deixa'm que agraeixi a tothom, a tot l'equip, com bé ha dit Carles Esporrin, a tot l'equip tècnic del Va com va, que són moltíssims, perquè hi ha l'Albert, l'Àxel, l'Andrea, però moltíssima gent ha passat fent el so, càmeres, etcètera, etcètera, no podríem dir tots els noms. I Gerard Coca, també tots els col·laboradors, tu, evidentment, però... Tothom, i convidats, càmeres, exacte. En fi, dit i feta aquesta felicitació, m'agradaria que els meus companys tècnics, miro cap a dalt perquè no sé on buscar-los, que ens posin una cançó, no?, d'aniversari feliç. Home, sí, falten coses aquí. Falten coses, que no podem acabar el programa així. A veure, que soni. I qui falta, Gerard? Falta un pastís. Falta pastís, que entri un pastís. Home! A veure, ensenyem-lo, perquè atenció, que ens ha fet Ramon de la Fuente un pastís amb el logo del Va com va. Ramon, moltes gràcies. Mira, havíem de fer un detallet molt bonic, perquè són 200, eh? 200. No hem pogut sortir el vídeo perquè jo esperava portar-te una persona i estar aquí amb vosaltres amb la distància corresponent. Exacte, com veieu, complim les mesures de seguretat aquí al Va com va. Ai, Ramon, moltíssimes gràcies per ser aquí. No podies faltar en el programa d'avui i no podia faltar-hi el teu pastís. No, i vam ser el 100 i hem de ser els 200. Exacte. A veure, jo, Ramon... Jo espero que siguem per molt més, eh? Ah, home, i 300... Bueno, és que... Us qui vinguin? 10.000. Marta, us qui vinguin? 10.000, mare de Déu, 10.000. Llarga vida al Va com va. Ramon, a més, avui també t'hem de felicitar tu. Bueno, sí. Diu sí, perquè és el nou president del Gremi de Forners, de Reus i del Camp de Tarragona. Explica'ns una mica aquest nou càrrec, els nous objectius que et venen d'ara endavant. Tu i a tot el gremi, clar. Teòricament, fins la setmana que ve no serà oficial que això, perquè hem de passar els 10 dies de rigor. És una cosa que ens ha passat així una miqueta en sec, com ja sabeu, per la mort del Joan Cabré, president que va estar 40 anys a l'entitat i que, bueno, la seva intenció ja em deia ell, Ramon, a veure si t'hi poses, i jo li deia que, bueno, mentre que hi fos ell, ja estàvem bé. Va, se'ns ha deixat, bueno, doncs hem creat una nova junta. En aquest cas som el Xavi Cisteré com a tesorer, el Joan Cabré fill com a secretari, l'Antoni Anglès com a vocal i la Marta Castro com a vocal. I hem creat aquest equip, que ara d'aquí uns quants dies podrem prendre possessió del càrrec i començar a tirar endavant, seguir més o menys el llegat que ens ha deixat ell, que amb el tema de la farina de la Conca, de tot el tema del Serral i tot aquest tema que portem de la farina mestral, que és aquí la base important, mirar de crear amb el grem, amb els que són forners artesans, ampliant una miqueta més el gremi, el que puguem, perquè hi ha molta gent que en aquest cas se va donar de baixa, això, i ara tornarem, a veure si es podem tornar a engrescar per poder ser un gremi, perquè en aquest cas són 21 agremiats. El que voldríem és que hi ha forners que no ho són, que mirar a veure si us podem convèncer perquè tornin a ser agremiats amb nosaltres i puguem tirar endavant
tampoc no és qüestió d'això. El que volem és tindre una miqueta més de visualitat amb, com xarxes socials. La unió fa la força, sí, no? Sí, amb xarxes socials que, per exemple, eren inexistents, mirar de crear unes xarxes socials perquè la gent també estigui en contacte amb nosaltres, perquè com més en contacte estem amb la gent, més voldran valorar. Ja que nosaltres hem estat a primera línia de la pandèmia, que han sigut els forners que han estat allí des del primer dia fent pa i cuidant, tot forners artesans, sobretot forners artesans que han estat, perquè els ara altres... Ara t'ho anava a dir, Ramon, perquè us ho agraïm moltíssim, perquè com bé sabem, on vam parlar el Va com Va, jo des de casa i el Ramon des del forn, aquesta pandèmia doncs, ens va fer que visquéssim una mona confinats, però gràcies a cuiners, a forners, en fi, pastissers com el Ramon, vam poder tots tenir la mona des de casa, encara que fos així, ens va fer aquella mona tan xula del tot anirà bé. Tot anirà bé. O sigui, us ho agraïm moltíssim també per tot el que... Bueno, hem tingut que estar aquí al peu del canyó i com sempre diem, els que som forners artesans hem estat allí. Exacte. Vull dir, després costarà més o costarà menys el tema de tirar endavant perquè tot ha sigut molt complicat. Molt difícil. I és molt difícil, avui en dia també és molt difícil, però bueno, ara com bé sabem, bé Corpus, exacte, com esteu veient... Exacte, ara anava a dir, tenim aquí les coques amb cireres, home, sí, sí. És que ja tenim, les ensenyem... Ja fa olor de Corpus. Ja fa olor de Corpus, eh? Serà un Corpus diferent, però... Molt diferent. Que no faltin. No. Que no faltin, no, que no em caiguin, ai, no, ai, no, que no, no, a veure no, si no, farem no com l'haguem no. Estat... Ai, ai, ai. En fi, acabem aquest Va com Va d'avui bufant les espelnes, però, esclar, per mesures de seguretat, no podem bufar, perquè si bufo jo, només me'l podré menjar jo i el vull compartir, evidentment, amb tot l'equip, i si el bufen ells, també. Per tant, no sé, Gerard, se t'ha acut d'alguna manera? Aquí teniu llibres, que sempre tenim a 13. Sí, a veure. Jo abans estàvem parlant, no sé si els agafem, i fem... No sé, tu vols venir, Marta, també? No, jo, bueno, o si no... Dóna'm el de Nadal, si podem ventar, jo crec que sí. Podem ventar fort? Demanem un desig, tots tres. Va, tots tres. Tots tres, i també l'equip tècnic, la Marta, que està fent de càmera, Albert, Axel, demanem tots un desig. Molt bé, pel Va com Va, i res, vinga, quan vulgueu. Quan ens diguin que tenen el pastís, ja, això, vinga, no ho hem provat, va, eh? Va. Vinga. Ai, ai, ai! Molt bé! Moltes felicitats! Visca! Molt bé, 200 programes! Ens veiem! El programa de demà, 201, ja. Gràcies a tots. Gràcies a tots.